Faré una breu introducció de la Lídia Pujol, cantautora catalana nascuda a Barcelona. És una de les veus més singulars de l'escena catalana, amb 2 discs publicats, molt ben rebuts per la crítica, d'una gran versatilitat palesa en les seves actuacions en viu, com per exemple el Concert de la Llibertat, o en les seves gravacions. Construeix una identitat pròpia i de marcat caràcter català a partir de música tradicional cèltica, yiddish, medieval, sefardí, flamenca, i també participa activament en el procés constituent, tant musicalment com en continguts i fent la difusió. Bona nit, és un plaer poder cantar per tots vosaltres una cançó que té molt a veure amb aquesta imatge que ha sortit, que teniu aquí, que ha sortit abans una bicicleta d'aquesta roda que comença a girar. Farem aquesta revolució i la tornarem a fer, i la tornarem a fer, i la tornarem a fer, perquè així és com tindrà sentit la nostra vida. Tots junts. Quan vulguis. Que no ho sents, ja es parla de revolució, és com un sospir. Que no ho sents, ja es parla de revolució, és com un sospir. Mentre esperen per la caritat i ploren a les cues dels menjadors socials. Res a fer a la cua de l'atur, perdent el temps esperant propostes. Que no ho sents, ja es parla de revolució, és com un sospir. Els pobres ara s'alcen pel que és seu. Els pobres ara s'alcen a cobrar el preu. Que no veus que més et val tirar avant. Ens ha dit que més et val ja és hora que les coses comencin a canviar. Ja es parla de revolució. Ja és hora que la roda comenci a girar. Farem la revolució i la tornarem a fer. Farem la revolució i la tornarem mentre esperen per la caritat i ploren a les cues dels menjadors socials. Res a fer a la cua de l'atur, perdent el temps esperant propostes. Que no ho sents, ja es parla de revolució, és com un sospir. Ja és hora que la roda comenci a girar. Farem la revolució i la tornarem a fer. Farem la revolució i la tornarem a fer. Farem la revolució i la tornarem a fer. Gràcies. Comença una nit genial.